Dimarts passat, festiu per la Mercè, el Parc de l'Aqüeducte de Ciutat Meridiana es va omplir de les rialles i els trucs dels pallassos sense fronteres, però també es va convertir en una mena de camp de refugiats de les rialles, per sensibilitzar, des de l'humor, sobre la situació que viuen les persones refugiades en els camps reals que l'ONG sol visitar. Encapçalats pel Tortell Poltrona, uns 50 artistes del somriure van demostrar el poder de la rialla com a arma de construcció massiva. I van poder trobar, entre les 10 i les 6, 3 escenaris simultanis, amb diversos espectacles de circ, música i pallassos, a més de petits jocs escènics que representaven el treball dels pallassos sense fronteres quan visiten els camps de refugiats. L'escola Quina Gràcia va oferir als assistents diferents tallers de circ, malabars i jocs. El grup infantil La Xiula va amenitzar la tarda a petits i grans. I, com a fi de festa, una desfilada de tots els artistes i la música de l'Asta Sanco. Fins l'any que ve, pallassos!